L'edifici que acull la Unitat Bàsica de Salut de Puerto Colom pertany a l'Institut de la Seguretat Social. Té anys a les seves esquenes, defectes de manteniment i insalubritat. D'estos bichitos que tienen muchas patas y se hacen un... Una bolita. Som heretes del bon Jesús per tot, diu aquesta usuària. I ho corroboram en entrar-hi. El techo tiene unos agujeros así de grandes. Las cucarachas se pasean por todos los lados. Está muy deteriorado en conservación, total. Hi ha goteres quan plou, diu l'Ajuntament de Felanitx, i la connexió a internet és deficitària. El consistori alega que el desembre de l'any passat oferí una ala del centre cívic a la Conselleria de Salut per tal de traslladar-hi el servei. Ens pensàvem donar totes les màximes facilitats en el govern per acabar amb això d'una vegada serviria per altra cosa. I a dia d'avui ens hem donat compte de que no ha estat així. I som en el juliol. Som en el juliol i passa més que d'hora. Avui, precisament, la Conselleria ha informat que les obres en el centre cívic començaran aquest mateix divendres i que la nova Unitat Bàsica de Salut estarà llesta al setembre. L'Ajuntament de Felanitx replica que no en sabia res, però alhora ho celebra.